Fira Rambla, la fira de les rebaixes que organitza Comerç Figueres, ha ocupat novament el passeig central de la ciutat. Una setantena d'establiments han ofert productes de temporada molt rebaixats de preu. És la 34a edició. La jornada ennuvolada ha portat també molts turistes a fer una passejada per les parades on principalment s'hi ha pogut trobar roba i calçat, però també altres complements i fins i tot alimentació. Aquest estiu de crisi, Comerç Figueres ha decidit fer dues jornades de Fira Rambla. Aquesta a principi de la temporada de rebaixes i el proper dia 13 d'agost, com és habitual, per fer la rematada final. Les parades han ocupat mitja Rambla perquè a l'altra part hi ha l'exposició Sedentaris de l'obra social de la Caixa. També hi ha hagut estants a la placeta Baixa i a la cantonada amb el carrer Nou. Els petits han tingut inflables per passar una bona estona.